Soc en Rafa. Avui veurem com podem importar registres bibliogràfics. Però abans convé d'obrir d'una banda Mendeley Web i de l'altra Mendeley Desktop. Hi ha dues maneres. La primera i més planera consisteix a entrar dins de cada registre i clicar a l'icona de Mendeley que es troba a la part dreta de cada referència. Ara ens hem enviat el document cap a Mendeley. Verificant que tenim activada l'opció de baixar PDFs, clicarem l'icona Import. Obrirem la carpeta Library de Mendeley Web. Tancarem totes les finestres emergents que ens permeten fer instal·lacions, perquè ja les tenim instal·lades, i observarem que ja tenim la referència. La segona manera ens permet incorporar les referències bibliogràfiques agrupades, i no d'una en una, com hem fet abans. Es tracta de seleccionar les referències del nostre interès mitjançant l'icona Afegir al cistell. Seleccionem 3 referències i ara anirem al cistell i veurem la selecció que tenim. Observeu que a la part superior dreta del navegador tenim l'icona per importar a Mendeley. Clicarem i apareixerà el menú d'importació web. Podem seleccionar les referències i, si volem, la carpeta destí. A continuació, importarem. Observem que ja ho ha fet pel color verd. Ara anem a Mendeley Desktop i sincronitzem per a veure les referències importades del cercador. Recordeu que per a visualitzar tots aquests canvis a Mendeley Desktop cal que l'actualitzem mitjançant l'icona de sincronització.